trobada dos gats, el Martí i la Kitty. Tots dos estaven molt sols, fins que un dia es trobaven. Vols ser el meu amic? Sí. I després decideixen anar a un restaurant. Els gats estan menjant peix, els dos junts a un restaurant. Troben una cova i decideixen mirar a dins. Parla, quina cova més grossa! Sí, una cova més grossa. Ah! Allò! Miau, miau, gats per dinar. Martín i la Kitty corren i troben una casa. Truquen a la porta, obren la porta perquè no n'hi ha ningú i entren. On estan aquests gatets? Ostres, no tinc dinar. Ups, per un pèl. Sí, ja ho pots dir. I el Martín i la Kitty van viure en aquesta casa i van ser amics per sempre.